Madrid i per abonar un abastament del Banc de València, 240.000 euros. O la CAM, que demana un manomà i ningú no se la creu. I els senyors que han portat i la senyora que han portat la CAM a la situació d'estat s'emporten no sé quants milions de pesetes. De moment la senyora última presidenta o com es diguera té la desfachatez d'apuntar-se al PAN. Això és... Hi havia una sorpresa que la detenga. Bueno, pues que la detenga, perquè és que aquesta desfachatez en persones que estan passant tan mal, en persones que estem veient els ajuntaments, que és que tenim, és que hem sigut alcaldes, és que tenim l'àrea d'acció social, ho estem veient. Cada vegada hi ha més persones que no poden pagar la lletra de la hipoteca, que no poden pagar la llum, que no poden pagar l'àvia, que no poden pagar la contribució, que de vegades no poden pagar els llibres de l'Institut, que són 300 euros i necessitem per a pagar la llum o per a menjar. Això estem veient. I estem patint els ajuntaments. I n'hi ha una cosa que també volem anar fent patir. Els ajuntaments són els primers que donem la cara. És que quan deixem ahí fora hi ha un veí que diu tinc aquest problema. Encara que estigués en el diumenge o encara que estigués... A mi a vegades ha estat fent-me un dissabte de la nit i m'ha costat un dia. Diu, mira, que estic així. I així he abocat tot el problema i te'l dic. Un dissabte de la nit a les 12 de la nit. Mira, ara que ho veig. Jo tinc aquest problema. I som els que tenim que donar la cara. I no tenim recursos. I no tenim recursos per dos raons, els ajuntaments. Primer, perquè n'hi ha una llei de finançament dels ajuntaments que no s'ha aprovat. Duen no sé quants anys dient que ara la faran, però han passat uns i altres i no l'han fet. I resulta que el que tenia que ser del 33% per a l'Estat, el 37% per a les comunitats autònomes i el 33% per als ajuntaments, que són els que estem en trinxera, en la primera línia de la trinxera, això no es dona. No me devem el 13%. I per tant, en aquest 13% tenim que fer vaig estar a Gavarda i va ficar una imatge molt bonica i molt valenciana. Diu que els ajuntaments fem com les dones valencianes després de la guerra, dels anys 40 i 50. Hem de fer el punxero. El primer dia fem el punxero i mengem arròs de punxero i un poc de punxero. En el que sobra, l'endemà, fem arròs al forn. I en el que sobra, que en cas del poc de caldo, el tercer dia fem fideuets i tornem a fer en el que sobra, o bé sobres de penal i fem el que sobra, o bé fem manonguilles i ens mengem les manonguilles. Els ajuntaments hem de fer això. Hem de fer això en els pocs recursos que tenim i intentar estirar-los. Alguns prefereixen gastar-se-los en altres coses, però en alguns ajuntaments, en els ajuntaments que governen els de compromís, intentem estirar el pressupost per intentar arribar. I n'hi ha altres maneres de governar. En Sueca, no vull fer-me el xulo ni el fantasma, però hem aprovat ara una liquidació de pressupost en positiu d'1.400.000 que podrem dedicar justament a fer 2 places d'empleo. Hi ha altres maneres de governar. Es pot governar d'altra manera. Es pot governar en sentit comú, enrellat, que diguem els valencians. Després, polítics com els que tenim, home, són pafusells. Bueno, no ens va deixar a veure, el senyor Camps, conegueu alguna persona que vagi a treballar el primer del contracte? Va a treballar el primer dia a l'empresa, no torna i li paguen el sou. Dius, qui? Qui és això? Que jo vull ser com és el senyor Camps. El senyor Camps ha anat a treballar un dia. N'hi ha més, però crec que ha sigut el president de la Generalitat. Vull dir, això tenim que donar exemple. Això ha estat imputat. Som els primers que diem, som los primeros de no sé cuántos, si somos los primeros de no sé cuántos, y somos los primeros. Som els primers en dubte. Som els primers en tindre més diputats imputats, 13 o 14, ara no ho sé. 13 o 14 diputats imputats. Si volem que la gent no perda la fe o no perda la confiança en els polítics, aquestes persones tenien que estar fora. Si volem que la gent no perda la confiança en els polítics com, mireu, en una empresa privada, tu fiques 3 gerents. Els 3 gerents t'aformen la teva empresa.
fan que no pots pagar els proveïdors, fan que estiguis més endeutat que ningú. I tu dius, si l'empresa és meua i si els gerents, jo què faig? I això se'n van a casa ipso facto. Així no. Així, 3 exconsellers que han portat al País Valencià a la situació econòmica que estem, 3 exconsellers van en llistes. El senyor Cervera per Castelló, la senyora Belén Fuster, consellera d'Indústria, ja veieu el que s'ha ajudat a la indústria valenciana tradicional, és a dir, res. I el senyor Gerardo Camps, que era conseller d'Economia. Bueno, i això, què tenen que ensenyar en Madrid? Com s'afona un país i això són els que van a Madrid a apretar el botón. I pel que tu dius de Cuñeros, aquesta diputada del PP que havia fet, bueno, doncs n'hi ha un altre encara millor. El senyor Uriarte va deixar el viu per València, està en lloc de Xirà, puestos de Xirà, o sigui que Xirà ja va ser la passada legislatura, els altres carreren begut, bueno, aquest desig el podem tindre un dia, pot tindre qualsevol persona. Però jo no crec això, jo crec que justament que aquest diputat aixeca els vots de les valencianes i els valencians i resulta que ha fet més intervencions sobre Cuba que sobre el País Valencià. Tota la campanya, en lloc de passar-se d'ací, se l'ha passat en Madrid. Ja en direu que de què parlen d'ací, o bueno, no sé si és el model que alguns volen fer. I davant d'aquest model, nosaltres diguem, per què fa falta una força valenciana a Madrid? Per raons òbvies, perquè nosaltres no depenem ni de la calle Ferrat ni de la calle Gènova. Nosaltres depenem del carrer 75 de València. Per tant, a qui defendrem serà hasta sí, a la gent de València. Nosaltres sabem en quins vots eixim en els vostres vots, en els vots de les valencianes i els valencians. I per tant, quan anem allà, sabem ben bé a qui representarem. I sabem ben bé, quan apretarem un botó, a qui estarem representant. Jo me'n recordaré quan apretem una llei o els braç en un sentit o en un altre, quan faig una esmena en un sentit o en un altre, coneixeré persones a les quals els afectarà aquesta llei. Per això és bo que passem, que els diputats hagin passat per la trinxera dels ajuntaments, perquè sabem ben bé quins són els problemes que afecta la gent i els sabem de primera mà. I quan anem allà no només serà per fer present els problemes dels valencians, no, anem també per a dir-nos, senyores del PP i senyores del PSOE valencià, vostès representen i vostès han eixit elegits en els vots de les valencianes i els valencians. I per tant, si han de votar, els ho retreurem, han de votar en clau valenciana, perquè si no estan estafant els seus electors, estan estafant-nos. Els diputats valencians, ja ho han dit ahir, 3 preguntes als alcaldes i els altres, un 40% dels diputats han fet una o ninguna pregunta. I alguns del PP ens diuen, hem fet 1000 preguntes. Pues una de les que feien 1000 preguntes era ¿cuál es la situación de los delitos en Ador? Pregunta 1. ¿Cuál es la situación de los delitos en Agullent? Pregunta 2. ¿Cuál es la situación de los delitos en Albaida? Pregunta 3. Així no m'ha fet 1000. Així no m'ha fet 1000. Jo així no me faig 1000, no. Me faig 40.000. Pues bueno, això és el paradox quan algú diu això. I després ja, per anar acabant, jo sí que vull remarcar una idea ben clara i una idea que avui m'han preguntat. M'han preguntat 2 coses. I m'han preguntat en la redacció del Mundo. Diu, per què no li molesteu al Partit Socialista? Per què li molesteu? I a aquesta pregunta jo la contesté molt simple. Mireu, és que ja teniu una certa edat, i així n'hi ha una gent que s'han quedat, ja teniu la pregunta que tenim una certa edat, ja sabem què va passar al principi de la transició. Molta gent va votar per el vot útil i va abandonar els que estaven defendent el país. Se'n va entrar en el PSOE. I molta gent, quan ha vingut poc, quan els han dit que ve el lloc, que ve la dreta, s'ha refugiat, la gent no ha fet un vot, diríem, lliure, sinó que ha fet un vot per por a que guanyi l'altre. És com si digués, a veure, jo per por a que guanyi València, vull que guanyin els meus,
I això ha canviat. Hi havia molta gent que ha perdut eixa por. I ahir el Raimon tenia una cançó molt bonica que es deia Contra la por. I dia, contra la por som nosaltres, contra la por, sense por. Això és el que està començant a canviar ja en aquest país. La gent està començant a deixar de tindre por. La gent està dient, està tornant. I quan a mi preguntem, ara tindreu vot prestat al PSOE? No, senyor. El vot prestat el tenia el PSOE. Tenia un vot segrestat, un vot de la por, un vot que votava no a favor d'ells, sinó en contra de que guanyara el Partit Popular. En molts casos s'ha votat així. I ara la gent està començant a perdre la por i aquest vot que el PSOE ha tingut tants i tants anys prestat està començant a vindre al seu lloc natural, que som nosaltres. I aquesta por està perdent, i aquesta por ja es va perdre. Ja s'ha perdut en els pobles, s'ha perdut en les municipals, i per això el Compromís té uns resultats excel·lents en tot el País Valencià. Ja s'ha perdut en les autonòmiques i per això ja tenim un grup parlamentari propi. Això no ho somiaven ni els més optimistes i sempre ho hem aconseguit. I ara anem a treure un diputat a Madrid perquè la gent està començant a perdre la por i la gent està començant a votar lliure, sense por, als nostres. I després la segona pregunta que jo vull contestar és després de dir l'altre, ja me'n recordo perquè això és una borratxa lingüístic en tants pobles que no me'n recordo com vaig estar. Vaig estar en la Morella i vam fer un cafè amb el candidat i s'acostava un xicó jove, igual seria també del 15M, en fi, jove i modern, com són els joves ara, com són els joves que han de ser. Els joves sempre anem a la cua, hem anat a la cua, i hem anat així. I és bo que quan tu ets jove sigui així, perquè si hi ha també jove ja és conservador, que haguem de mantenir, que diguin a la cua. I el jove va dir, el jove volia votar una opció progressista. I em va dir, per què us tinc que votar a vosaltres? I avui m'he preguntat també en el mundo, per què us hem de votar a vosaltres? Per què la gent ha de votar a vosaltres i no hem anat PSOE, Esquerra Unida o altres opcions progressistes? I jo ho dic en un aforisme de Fuster. Mireu, no mireu les banderes, mireu els abanderats. No mireu les sigles, no mireu Compromís, Esquerra Unida, PSOE, el que siga. Mireu les persones que representen a aquestes sigles. Mireu aquestes persones que porten tants anys fidels a aquest projecte, que no han canviat, que no ens han canviat la jaqueta. Jo és que la porto tota la campanya. No la canvio perquè és la que em sembla, la fet que canvio més no sé i queda que em sembla. No ens hem canviat la jaqueta. Portem sempre figuradament la mateixa jaqueta perquè estem sempre així. Som gent que hem tingut mals resultats i hem perseverat, hem persistit, no ens hem anat a casa, hem seguit creient que en aquest país feia falta un nou espai que representara els interessos dels valencians i les valencianes, un espai que trencara el bipartidisme de gent que pensa més en els interessos de Madrid que en els nostres interessos. I per això jo li dic això, mira el que hem fet en els ajuntaments, mira el que hem fet en el Parlament Valencià, que 4 diputats feren més feina que alguns en 30. Mira qui ha sigut el que li ha tret els colors al Partit Popular. Mira qui ha sigut el que li ha tret tota la merda de baix de l'escola del Partit Popular. Mira qui ha denunciat. Mira qui està ficant-los, està traient-los els colors i fent-los el ridícul. Mira qui està molestant en el Parlament Valencià. I entonces mira això i després compara les propostes que fem i després vota. Jo estic molt segur que si molta gent fa això, Compromís, entraré no sols jo, sinó que entrarem més. Serem l'autèntica sorpresa en el pròxim moment. Per tant, jo us demano a tots que feu una última apreteta de rosca, que en estos 3 o 4 dies repartim paperetes, que ens mobilitzem com ho fem en les municipals, que anem a dir-los a la gent que coneixem que sí hi ha una alternativa que va així i que va a representar a les valencianes i als valencians, que fem
fer aquest últim esforç perquè, de veritat, estem fent història, estem escrivint la història i l'estem escrivint en els nostres mitjans. Nosaltres no tenim els mitjans que tenen els altres, nosaltres tenim poquets mitjans. Nosaltres, els que som del blog, ja ens ha vingut a tots la derrama. La derrama és, en cada elecció que n'hi ha, el que tenim que aportar per a pagar-nos la nostra campanya. Nosaltres sabem el que és a vegades nosaltres els cartells. En la nostra campanya, jo que era alcalde, una nit estava jo pegant, me n'anit per a casa, ja perquè no anava a casa, però aprofitant, ja pegant més cartells en cel·lo per a les portes. I em va veure un xicon que estava pegant cartells del Partit Popular. Al xicon li havien pagat, i el xicon va dir, hòstia, l'alcalde ha pegat, tu estàs pegant cartells? Va dir, bueno, vostè està pegant cartells? Jo dic, sí, jo també he pegat cartells, clar, com tu. I ell estava pegant cartells i al final em va dir, mira, jo no soc d'estos, és que a mi em paguen. I jo vinc a pegar cartells. Vull dir, això és la gent que estem en compromís. Gent com tu, com vosaltres. Gent normal que ens guanyem la vida i treballem. Jo soc diputat i tinc mono de pegar cartells. Jo vaig dir un dia, tinc mono perquè és que tu no sé quants anys has pegat cartells i és la primera campanya que m'has pegat un cartell. Per tant, tinc aquest mono. Feu un esforç, voteu lliures, voteu sense por, voteu amb responsabilitat i jo crec que si ho feu així, Compromís escriurà una pàgina molt important de la història el pròxim diumenge. Moltíssimes gràcies i força bon dia.